Passem a donar alguna notícia? Sí, doncs avui comencem parlant de Peníscola perquè l'Ajuntament ha renovat el conveni de col·laboració amb la Generalitat Valenciana pel qual el govern autonòmic atorga 100.000 euros a l'Ajuntament de Peníscola per a la promoció del producte anomenat Peníscola de Cine. El producte de Peníscola de Cine doncs, són aquelles visites guiades que realitzen per mostrar aquells escenaris de la localitat, sobretot del castell, que ha sigut doncs, protagonistes de pel·lícules tan reconegudes com El Cid, amb Charlton Heston, o per exemple també de la més coneguda ara, nova, Joc de Trons, una de les sèries més vistes de la televisió dels últims anys. Doncs bé, aquesta subvenció de 100.000 euros servirà per promocionar aquest tipus de visites a la localitat i al mateix temps també servirà per ajudar de desestacionalitzar el turisme, demostrant que aquest tipus de visites es poden realitzar durant tot l'any i no només durant l'estiu. D'altra banda, també continuem parlant de turisme perquè la Generalitat Valenciana ha anunciat que destinarà un total de 4 milions i mig d'euros del Fons de Cooperació Municipal per als municipis o les localitats turístiques. En aquest cas es tracta d'una ajuda que s'oferirà de forma directa a tots els ajuntaments per tal que puguen finançar aquelles feines o aquelles tasques o aquells serveis que ofereixen, en aquest cas, doncs, al turisme. Quins serien aquells serveis que ofereixen al turisme? Doncs, per exemple, el fet de l'adequació de totes les platges seria un servei, i també el tema de socorrisme, seria un dels serveis que s'ofereix al turisme. Doncs bé, en aquesta quantitat que atorgarà la Generalitat es podrà subvencionar doncs, aquests costos. En el cas de la província de Castelló, es preveu que 86 localitats es beneficien d'aquesta ajuda i això suposarà un total d'1,2 milions d'euros que es repartirà entre aquestes 86 localitats. Dèiem el tema de les platges, evidentment, per a les localitats de la costa, però d'altra banda, doncs, aquesta ajuda també arribarà per a les localitats de l'interior del territori. Una altra ajuda que podria ser, per exemple, doncs, que molts municipis necessiten augmentar el control de la policia local tenint en compte l'augment de la població que es produeix en el turisme. Doncs bé, aquests costos també es podrien finançar amb aquesta ajuda de la Generalitat. I l'altra banda també, l'Ajuntament de Sant Jordi ha fet una crida a la tranquil·litat davant dels dos casos de coronavirus que s'han detectat al municipi. Cal destacar que des de l'Ajuntament s'han decretat noves mesures que s'aplicaran durant unes dues setmanes per tal d'intentar evitar el màxim possible la propagació del coronavirus a la localitat. Entre elles està el tancament de tots els parcs infantils, així també com deixar sota mínims el que vindria a ser l'atenció ciutadana a l'Ajuntament. Només es poden atendre mesures d'urgència. La resta s'hauran de fer mitjançant via telefònica. Així mateix també s'han tancat tots els espais municipals i també es recomana a les associacions doncs, no realitzar cap tipus d'activitats per evitar aglomeracions de gent. També s'han doncs, cancel·lat totes les activitats esportives. Però sobretot és això, es demana tranquil·litat a la ciutadania i sobretot, com sempre, que complisquen les normes bàsiques de seguretat i higiene. Molt bé, Pau. Continuem amb la nostra gent. Per cert, haurem de trucar a Peníscola perquè ens entren en directe a explicar aquest projecte de Peníscola de Cine, sí. Perquè és important saber el que hi ha fora de temporada que ens han deixat del Xiringuito de Pepe i Calabuig, entre altres. Parlem de Benicarló perquè l'Ajuntament informa que la residència El Collet per a persones discapacitades doncs, ha activat tots els protocols sanitaris corresponents davant dels dos casos de coronavirus que s'han detectat dintre de la residència. Un era d'un treballador i l'altre era d'un usuari d'aquesta residència. S'han activat tots els protocols, s'ha aïllat el personal tal com pertoca, segons els protocols exactament de sanitat, per tal d'evitar doncs, la propagació d'aquesta malaltia. Des de l'Ajuntament insisteixen que ja s'ha informat a tots els familiars i, evidentment, doncs, està tenint un control doncs, per això, no? Per evitar que es faci aquesta propagació. D'altra banda, també anem ara fins a Vinaròs perquè l'Ajuntament ha fet un balanç positiu del Gamesis 2020. Recordem que el Gamesis era la trobada dels videojocs més important que es realitza a la comarca. Enguany, a motiu del coronavirus, aquesta trobada s'ha hagut de realitzar de forma online i des de l'Ajuntament destaquen que han tingut més de 1.400 usuaris en les diverses ponències que s'han realitzat i d'altra banda també en els tornejos que s'han celebrat. Cal destacar que en aquest cas han participat més de 400 persones de 34 localitats diferents han participat en aquells tornejos tan reconeguts com per exemple videojocs com el League of Legends. Sobretot destaquen doncs, això, no? Que fan un balanç molt positiu d'aquesta trobada
perdó, 140 participants en torneig, havia dit 440, no, 140 participants en els tornejos. Molt bona valoració d'aquesta trobada, que sobretot d'una banda és, sobretot es vol mostrar que els videojocs no només són jocs, sinó que també són una sortida professional, perquè a l'hora de crear un videojoc normalment, evidentment, es necessita una sèrie de treball de disseny gràfic, etc, etc, i aquest Game Assist també serveix per explicar als joves, doncs, que els videojocs també poden ser una bona oportunitat laboral per al futur. D'altra banda, l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert al Cossebre ha posat en marxa una nova campanya d'excavacions arqueològiques, en aquest cas a la cova dels Diablets, ubicada dintre del Parc Natural de la Serra d'Isda. Aquest jaciment prehistòric, on s'han trobat restes arqueològiques o restes humanes de més de 10.000 anys d'antiguitat, doncs bé, l'Ajuntament ha decidit realitzar una sèrie d'actuacions per tal de netejar les restes que poguessin haver allí i fins i tot també realitzar una excavació gràcies a la col·laboració de la Diputació de Castelló per tal d'intentar descobrir, doncs, noves troballes d'aquestes restes prehistòriques, no?, que ens ajuden a comprendre millor la forma de vida que tenien els primers pobladors d'ara fa uns 10.000 anys al nostre territori. Bé, seguim endavant. Ja, bueno, ens direm si tenim algun convidat dels que ens esperen. Jo vull que parlem d'esports. Parlem d'esports. Val, doncs, si et sembla, comencem parlant de futbol sala, perquè el Peníscola Globe Energy va empatar 3 gols davant de Futbol Emotion Saragossa en el partit que es va disputar a la capital aragonesa. Cal destacar que el Peníscola van realitzar un bon partit, va ser un partit molt igualat, amb oportunitats a les dues porteries, i al final el Peníscola va empatar el partit a falta de 53 segons per finalitzar. El Manuel Collado, l'entrenador, va decidir jugar amb porter jugador, deixant la porteria buida per tindre un jugador més de camp, i la jugada li va sortir molt bé perquè va aconseguir empatar gràcies al gol a Tuli, com diem, a falta de 53 segons. El Peníscola realment està realitzant una magnífica temporada amb aquest inici. Només ha tingut una derrota en 7 jornades disputades, per tant és un inici excel·lent del Peníscola, que ara mateix es troba a la zona alta de la classificació. I d'altra banda també tenim una notícia esportiva del bàsquet Benicarló, Mi Arquitecto Bàsquet Benicarló, que va guanyar, aquesta vegada va guanyar pel resultat de 46-74 davant de l'Hospitalet. També molt bon partit dels jugadors benicarlandos, que van saber imposar el seu joc, el seu ritme de joc, bona contundència defensiva i també una ràpida circulació de pilota, i al mateix temps també paciència a l'hora de buscar aquella passada definitiva, aquella assistència per poder tirar a cistella i anotar. Sobretot destaca, per exemple, l'últim quart, amb un parcial de 9 punts de l'Hospitalet i 22 a favor del Benicarló, que va servir per agafar tanta distància en el marcador. Bon joc, bon partit dels jugadors de Jordi Adeny, que aquest diumenge a les 6 de la tarda s'enfrontaran contra l'equip, el tenia per aquí apuntat, allà, que no ho tindrem ara, bé, contra el Cornellà ara. Jugaran contra el Cornellà, un equip recent ascendit en aquesta categoria de Le Plata, doncs, que vindrà, doncs, a Benicarló amb ganes d'intentar donar sorpresa, podríem dir, guanyar el Benicarló. Els benicarlandos evidentment intentaran, doncs, continuar amb aquesta ratxa de victòries, encara que, segons l'entrenador, no tindran el suport del públic, que moltes vegades, doncs, ajuda a fer aquella olla a pressió per tal de poder aconseguir més punts. Per tot i així, insistia que des del Mi Arquitecto Benicarló, doncs, intentaran fer el millor partit possible per tal de guanyar. Cal destacar que disposa de tots els jugadors i tots arriben en un excel·lent estat de forma. Bueno, almenys lo Benicarló podia... Recordo que la temporada anterior estàvem sempre patint perquè mos fallava un quart. El tercer quart mos anàvem una miqueta avall i no acabàvem... Bueno, diràs que enguany la cosa va una miqueta millor, no, Pau? Sí, entenem que els fitxatges que ha realitzat l'equip, que han sigut força importants i molt significatius, doncs han aportat aquell plus que necessitava, a banda també dels propis jugadors que han continuat dins del mateix equip, doncs han acabat de coordinar molt bé amb les noves incorporacions, i això fa, doncs, que tinguem bons resultats, com fins ara, que de moment dues victòries, que està força bé, la veritat. I la falta del públic, això és, des de luego, el dia que trona el públic als estadis o a les pistes, jo no ho sé si els jugadors reaccionaran bé o s'assustaran, perquè jugar, que és com si fos un entreno, perquè estàs allí, no hi ha cap més que l'entrenador, els companys, que tira, vale, bé, amunt i avall, però tot el resto d'aquell silenci ha de ser, tipus, com un entrenament. El dia que torna la gent, entre les ganes que té la gent de cridar i el rebombori que s'ha metit un pavelló, no sé què faran. Potser per als entrenadors, ara que no hi ha públic, és més fàcil donar ordres als jugadors, perquè és més fàcil que ho sentin
que no quan hi ha públic tant de xivarri, tant de soroll, no es pot entendre molt bé què diuen. Hi ha puestos que siguen expressament el grupet que fa l'escàndol detrás de l'entrenador per a cridar molt i que la de la pista no se n'enteriguen. Tots són tàctiques, la qüestió. Seguim en directe. Pau, alguna altra notícia que tinguis del calaix? Doncs sí, la Diputació de Castelló ha fet un balanç molt positiu de les 6 cimeres que ha realitzat amb les alcaldesses i alcaldes de la província de Castelló. Cal destacar doncs, que s'han realitzat aquestes cimeres en cadascuna de les comarques que formen part de la província. En el cas del Maestrat, aquesta cimera es va realitzar a Sant Mateu amb la participació de tots els municipis que formen part del Baix Maestrat. I d'altra banda, també es va celebrar a Catí una cimera amb la participació dels municipis que formen part de l'Alt Maestrat i dels Ports. El president de la Diputació de Castelló ha destacat que aquestes cimeres han sigut molt positives perquè, sobretot, han servit per escoltar de primera mà les reivindicacions de tots els alcaldes per tal de confeccionar els pressupostos de l'any vinent. Sobretot destaquen que d'aquesta forma es poden recollir aquestes iniciatives que puguen tenir i així doncs crear partides que s'adapten a les necessitats de cada ajuntament. I dintre també d'aquesta notícia podria ampliar també una notícia d'avui, i és que la Diputació de Castelló ha anunciat que ja treballa en el pressupost de l'any vinent i preveu ampliar-los un 10%, fet que suposarà tenir un total de 160 milions d'euros de cara al pressupost de l'any vinent. Des de la Diputació destaquen que sobretot es vol treballar per oferir subvencions als ajuntaments de tot el territori per tal que puguin oferir els serveis òptims a la ciutadania i sobretot també doncs, intentar lluitar contra la crisi generada pel coronavirus. En total, com dèiem, un 10% més per a l'any vinent suposarà un total de 160 milions d'euros de pressupost per a la Diputació de Castelló. En les properes setmanes aniran detallant de forma esglaonada cadascuna d'aquestes inversions, com es realitzaran i com es distribuiran aquests diners al nostre territori i, evidentment, des de l'espai de l'informatiu els anirem detallant com es faran aquestes inversions. Anem ara fins a l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert al Cossebre perquè l'Ajuntament ha demanat al Servei Provincial de Costes que realitzi un pla integral de reparació de tot el litoral doncs, per tal de poder recuperar totes aquelles zones o aquelles destrosses que va ocasionar la borrasca Glòria. Des del consistori destaquen que un cop va acabar la borrasca Glòria doncs van haver de realitzar aquelles intervencions d'emergència per tal de reparar les principals destrosses, netejar la sorra acumulada i d'altra banda doncs, poder tornar a obrir aquells passos que van quedar malmesos. I per part del Servei Provincial de Costes també es van realitzar una sèrie d'actuacions però es van deixar unes altres com és la reposició de la sorra a totes les platges i d'altra banda també la reparació del dic de l'Escullera de la platja Tres Fonts. Des de l'Ajuntament d'Alcalà de Xivert al Cossebre demanen al Servei Provincial de Costes doncs, que es faci aquesta reposició de la sorra a totes les platges perquè, segons destaquen, les platges del Cossebre han perdut prop del 50% de la sorra i, per tant, la mar cada vegada està més prop de la costa i s'està menjant les platges. Podríem dir demanen aquesta reparació, reposició de la sorra. I, d'altra banda, també demanen doncs, la creació d'espigons o esculleres per tal de protegir el litoral, sobretot davant dels temporals que es produeixen. D'altra banda, demana també fins a Benicarló perquè l'Ajuntament anuncia que mantindrà, si no, ja, crec que ja ha mantingut una reunió amb el sector comercial de la localitat per tal de crear la nova campanya de Nadal. Una campanya que evidentment estarà condicionada pel tema del coronavirus. Per això des de l'Ajuntament es vol crear una reunió amb el sector comercial per tal de recollir propostes, iniciatives o idees diferents per tal de poder crear una campanya que s'adapte a les necessitats del sector comercial i sobretot ajuda a incentivar les compres a la localitat durant el mes de Nadal. Des de l'Ajuntament sobretot es volia proposar la posada en marxa de la campanya que ja es va iniciar a l'octubre de descomptes per als clients que realitzen compres als comerços de la localitat i fins i tot destaquen que han previst que si es compleixen les iniciatives que volen aportar des de l'Ajuntament els comerços que s'adirisquen a totes aquestes iniciatives podrien rebre un total de 400.000 euros en bonificacions, ajudes per a aquestes campanyes per tal de fomentar les compres a la localitat durant aquests Nadals doncs això, no? Que la gent faci les compres, si és possible, a Benicarló, en aquest cas, a Vinaròs, a Ulldecona, a Peníscola, o als pobles de les nostres comarques per tal d'ajudar nosaltres mateixos al sector comercial. Anem ara fins a... Atenció, anem aquí. I la Generalitat Valenciana ha anunciat que, per al pressupost de l'any vinent, ha preparat una partida de 213.000 euros per tal de millorar l'accessibilitat a la costa nord de Vinaròs. En concret, es preveu una actuació a la cala de les Genetes i també a la cala de les Timbes. En aquest cas, es tractarà de millorar l'accessibilitat i, d'altra banda, doncs, aquests
Ui, perdó, aquests accessos també podràs integrar millor el passeig que hi ha, no? D'altra banda, a part de l'accessibilitat, també es buscarà doncs, una major facilitat de pas per als vianants que puguen haver. D'altra banda, també s'urbanitzaran el que són les zones d'estacionament perquè els vehicles puguen aparcar millor, així també com fer plantacions d'arbrat autòcton per tal doncs, de millorar tota aquesta zona i poder doncs, crear uns accessos més atractius i més fàcils per a tota la gent. Cal destacar que aquestes dues actuacions estan incloses dintre d'un pla de la Generalitat Valenciana que a llarg termini vol desenvolupar a Vinaròs per tal doncs, de millorar l'accessibilitat a totes les cales de la localitat. Per exemple, també es preveuen actuacions a la cala d'Aigua d'Oliva, però cal destacar doncs, que és a llarg termini i a més comptaran ajudes de la Unió Europea i per tant a poc s'aniran desenvolupant a la costa nord i també a la costa sud de Vinaròs. I d'altra banda, doncs, també anem de nou també al Cala de Xivert al Cossebre perquè l'Ajuntament de la localitat ha instal·lat carpes a l'exterior dels dos centres de salut, d'Alcalà i del Cossebre. Amb aquestes carpes el que pretén és augmentar la superfície útil dels dos centres de salut perquè així, d'una banda, es puguen fer les proves PCR amb suficient espai per poder realitzar i, a més, en zones ventilades, per tant, això és ideal i per això s'ha instal·lat aquesta carpa. I d'altra banda, aquestes carpes també serveixen, doncs, per tota aquella gent que està esperant fora del centre de salut per tal de mantenir aquesta distància de seguretat, doncs que puguen fer aquesta espera d'una forma, podríem dir, més còmoda i a resguard sobretot de la pluja o de les inclemències meteorològiques. Tal com diem, aquestes carpes s'han instal·lat tant al centre de salut d'Alcalà de Xivert com al centre de salut del Cossebre, doncs per això mateix, no? Perquè els usuaris tinguin més comoditat i també sobretot això, no? Per les proves PCR es puguen realitzar, que fins i tot algunes d'elles es poden fer des del mateix cotxe sense necessitat de baixar, doncs es puguen realitzar amb suficient espai i sobretot també en zones ben ventilades per fer-les amb total seguretat. Bé, seguim endavant i crec que també tenim ja la nostra companya Laura Puig, que tots els dijous la tenim a la recta final del programa per explicar i donar-nos les últimes notícies i novetats de Santa Magdalena de Polpís. Bon dia, Laura, com estem per Santa Magdalena? Hola, bon dia. Doncs bé, una setmana més estem ací per tal de contar-vos l'actualitat del nostre municipi i enganxar una mica amb allò que estava contant Pau, no? Al voltant del tema Covid i de la localitat d'Alcalà de Xivert, contar-vos que si totes les setmanes vos explico que teníem 0 contagiats o 0 positius a la nostra població, malauradament la notícia és que ja no tenim 0 positius a la població, sinó que la Conselleria de Sanitat aquesta mateixa setmana, segons dades oficials, ens ha comunicat un cas positiu de Covid, però tenim constància que n'hi ha més, que estan pendents per assignar al municipi entre 5 i 6 casos, és a dir, que la Covid també ha arribat al nostre municipi, la qual cosa és lògica i evident, que de moment està tot controlat, sembla que de moment no s'han registrat nous casos, però bueno, com dic, tenia que arribar i ha arribat al nostre municipi. Això sí, afortunadament, les persones que estan diagnosticades amb Covid estan a les seues cases passant la quarantena i sense cap tipus de malaltia ja més greu, és a dir, que no tenen cap complicació. Per la resta de temes, també contar-vos que aquesta mateixa setmana han acabat les obres de millora d'accessibilitat al consultori auxiliar de Santa Magdalena, el consultori auxiliar mèdic. S'ha fet una rampa d'accés, teníem una rampa d'accés que no complia amb les normes d'accessibilitat. De fet, una camilla no podria pegar la volta i igualment, encara que estiguera a la rampa, no podia pegar un gir que tenia que fer. Aleshores, s'ha decidit dur a terme una sèrie d'obres de millora que s'han acabat aquesta mateixa setmana i que han sigut finançades al 100% per part de la Conselleria de Sanitat. S'ha fet una part en formigó imprès i s'ha fet la rampa molt més ampla per a que aquestes camilles o també persones que tenen mobilitat reduïda i que van a lo millor amb cadira de rodes o els xiquets que van amb les seues cadiretes i els seus cotxets puguen anar per aquesta rampa amb total normalitat i sense tindre que fer grans esparamientos que diem nosaltres, que és el que tenien que fer, que havien de pujar per les escales i no podien fer-ho d'una altra manera. Com dic, han acabat aquesta mateixa setmana. També contar-vos que la setmana passada us
vaig avançar que per part de la Direcció General de Prevenció d'Incendis de la Generalitat s'anaven a fer una sèrie d'obres, un pavimentat del que és l'accés a una part del dipòsit de prevenció d'incendis del Parc Natural de la Serra d'Irta, que el tenim en el nostre terme municipal. Doncs bé, a través de Traxa, que és una de les empreses públiques de la Generalitat, s'ha dut a terme el formigonat d'aquesta part de camí i en els pròxims dies vos mostrarem com ha quedat, perquè això també d'alguna manera el que possibilita és, a part de poder arribar a aquest dipòsit de prevenció d'incendis en cas de que hi hagi, ojalà no, tinguessin que parlar d'això, un incendi, pues s'accedeix d'una forma molt més ràpida i, a banda, a la gent que se vulgui desplaçar fins a alguna part de la Serra d'Irta amb el seu vehicle, també ho podrà fer de millor manera, perquè ara l'accés és més transitable amb el cotxe del que ho era fins ara. I aquestes són les notícies que tenim aquesta setmana, que tenim poquetes, aquesta setmana no tenim moltes, però bueno, en els pròxims dies seguirem treballant per tal de contar-vos més coses sobre Santa Magdalena. Aquesta setmana en tenim poquetes, però la setmana que ve ja en tindrem més. Aquí l'important és que vagi havent notícies, que vagi havent certa tranquil·litat, perquè com tu mos dius al principi, Laura, han passat de zero a tindre ja algun cas. Suposo que, bueno, que la gent farà bondat, estaran a casa, complint la quarantena, la resta de la gent deu continuar complint les normes, perquè és el que toca, però notes més nerviosisme al poble o la gent està igual que estava? Pues n'hi ha més nerviosisme. La veritat és que la gent està una mica més assustada perquè, bueno, han dit, bueno, tenim casos, ple molt menut, sabeu, som 40 habitants més o menys, no? Actualitzat més o menys som uns 840 habitants, que és població majoritàriament gran, de més de 65 anys, i que aleshores doncs bé, cal cuidar aquestes persones. Jo sí que veig que pel carrer estos dies la gent intenta no sortir al màxim, i el que jo com us comentava la setmana passada, jo mateixa ho estic fent, la gent jo crec que està autoconfinant-se un poc, tractant de sortir el menys possible de casa, i jo crec que ahí està també la clau de l'èxit i de poder erradicar la propagació de la Covid-19 al municipi. Però com dic, la gent sí que està una mica ja assustada, jo crec que tots hem pres consciència, ara que també ens ha arribat i que ens ha tocat a nosaltres, de que avui és un i demà pot ser un altre, i també pues, evidentment hi ha molta gent confinada per haver estat en contacte amb positius en altres localitats de la comarca, perquè evidentment la gent de Santa Magdalena ens desplacem a molts municipis per estudiar, per treballar, i és fàcil que haguéssim pogut estar en contacte amb persones positives, i evidentment, a part dels possibles contagiats, també tenim a persones que estan guardant la seva quarantena i que ho estan complint per tal de, bueno, d'acatar el que marca la llei, i sobretot el que se marca des del govern de la Generalitat per tal d'evitar aquesta propagació. D'altra banda, Laura, no sé si des de l'Ajuntament de Santa Magdalena teniu previst un protocol d'aplicar altres mesures, a part des de la Generalitat, altres mesures en el cas de que el coronavirus s'estenga més, o simplement preventives, com per exemple tancar els parcs infantils o bars i cafeteries. No sé si des de l'Ajuntament teniu previst un protocol així, per si de cas. De moment, com que els casos no són alarmants, que no tenim en aquests moments cap brot ni res així, de moment segueix tot amb normalitat, amb molta cautela, amb molta prudència. El que sí que s'ha intensificat són, per exemple, les tasques de neteja en els parcs infantils, i ja ho marca també així el protocol de la Generalitat des de la passada setmana, l'última resolució dia que s'havia de fer la desinfecció diària, és el que s'està fent. De moment està complint el tema de que hi ha un ocupador del 50% dels parcs infantils, però entenc que si donades les circumstàncies i la propagació fora més gran i no se pogueren complir amb aquestes mesures, per supost no es descarta el tancament d'instal·lacions com poden ser a lo millor edifici social, instal·lacions esportives o partits. Però de moment, a hores d'ara, i degut a que, com vos dic, oficialment
només tenim un cas notificat de positiu, de moment s'està a l'espera de poder prendre altres mesures, però de moment, com la xifra no és alarmant, de moment no s'ha tancat res. Aquí, Pau, Laura, estàvem fa unes setmanes en què la Comunitat Valenciana era de les que estava més controlada, més tranquil·la, però com a tota Espanya, o de tota la comunitat poc ha hagut tranquil·litat, de cop s'ha disparat, després s'ha tornat a tranquil·litzar i ara estem realment en rebrots constants, perquè aquí a Vinaròs quasi bé cada setmana en tenim un parell de rebrots, no, Pau? Sí, efectivament, s'estan produint bastant rebrots a Vinaròs, només a Vinaròs, sinó també a altres localitats de les nostres comarques, i per això, precisament, Vinaròs des de l'Ajuntament es van decidir aplicar mesures extraordinàries, a banda de les que va aplicar i dictaminar la Generalitat Valenciana, altres mesures per intentar evitar el màxim possible nous rebrots a la localitat i evitar, sobretot, també doncs, aquesta propagació del coronavirus. Unes mesures que també es van aplicar per part de l'Ajuntament de Benicarló davant també de l'increment de casos a la ciutat, tot i que era inferior al que es va registrar a Vinaròs. Per tant, el que diem sempre, Jordi, és demanar a la ciutadania doncs, que faci cas de les mesures que dictaminen tant els ajuntaments com la Generalitat i, sobretot, seguir complint les normes d'higiene i seguretat. Jo aquí, com cada setmana, quan arribem a aquesta recta final, intentem ficar exemples pràctics perquè la gent se vagi conscienciant. Jo no sé si a vosaltres us ha passat. Jo, per exemple, pues a casa optimitzem. Si jo tinc que venir aquí als estudis de Vinaròs, la dona em fa la llista de la compra, vaig jo a comprar, ella ja no surt, ara, per exemple, avui quan acabarem, arribarem a casa, cap de setmana tancats, ens autoconfinem, però vaig a ficar-vos el que em va passar a mi, o que jo vaig viure ahir. Ahir acabo aquí els estudis, la feina que tenia dalt preparant el programa d'avui, me'n vaig a fer la compra que em va manar la dona, no hi havia massa gent al supermercat, també us ho he de dir, però vaig tindre una sensació de sentir-me mal, de tenir pressa per acabar, marxar i tancar-me a casa. O sigui que jo vaig arribar a casa i li dic a la dona que haurem de fer un treball psicològic brutal, perquè m'ha agarrat miedo escénico, no sé com dir-ho, no? He anat al súper en la llista, pam, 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 sota cavall i rei, al carro, pagar i a córrer. O sigui, pressa per marxar, sortir de fer la compra i tancar-me a casa. No sé si a vosaltres vos passa quan sortiu a fer una gestió que el que teniu és ganes de... No sé com s'hi diu, això, que algun nom tindrà, no? Però no sé si us passa a vosaltres. Bé, doncs... No, a mi la veritat... No digues, Laura, digues. Reconec que estic fent... És que vaig en una mica de retardo, perdoneu si vos xafo, perquè vos sento fatal... Així no arriben molt bé les comunicacions i ara he sentit que he xafat a Pau, però clar, és que vaig una mica de retardo. Que dia que com li passa a Jordi, m'està passant exactament el mateix. Jo estic tancada en un microclima pràcticament tota la setmana. Els divendres surto perquè he de portar, per exemple, la meva filla a l'anglès, baixem a Benicarló, i vos tinc que dir que intento fer també la compra setmanal aquest dia per a no tindre que sortir cap dia més. I sí que és veritat que he notat que la gent va comprant molt ràpid i pels carrers, per exemple, de Benicarló, que vaig veure la setmana passada, sí que he palpat que ni les cafeteries estan lo plenes que estaven abans, ni veus tanta gent pel carrer. És a dir, jo crec que la gent un poc sí que està autoconfina, i jo crec que sí, no? que està d'alguna manera aquesta sensació de, no sé si és miedo escénico, que això és més pa nivell d'espectacles, però jo crec que la gent està tenint una mica de por, no? a sortir al carrer, i que sí que s'està autoconfinant, i perdoneu que vos talli. No, tranquil·la, tranquil·la, que això també és un problema de, estem pagant unes comunicacions a preu d'or i estem tenint un servei que quan, com ara avui, que està una mica així anuvoladet, que potser acabem dos gotetes, ja, perquè hem tingut problema avui en totes les connexions. O sigui que això que hi ha per aquests carrers, que la majoria es cobre, ja n'explicaràs tu ara, de pagar el servei, lo paguem ben pagat. Pau, del tema ara que parlàvem,
El mateix, no? Sí, bàsicament és sortir simplement a fer les compres, a realitzar les compres als supermercats i poca cosa més. És fer tot això, procurar estar a casa tancat i fer vida allí i ja està. Home, el que sí que recomanaria sobretot a la gent és que a part de fer el confinament a cada un dels domicilis, doncs surti només per el suficient per a realitzar les compres als comerços locals. Evidentment, si ens fa falta una jaqueta, uns pantalons o el que sigui, doncs evidentment sí que hem d'anar als comerços a comprar aquests materials que ens fan que en falta. Per tant, considero que sí, que s'ha de fer el confinament, com tots fem nosaltres, que em passa a mi, com comentes tu, Jordi, comentava també Laura, però d'altra banda crec que també és molt important, doncs, si sortim, doncs anar just i necessari a fer aquella compra que necessitem, o en el cas que vulguem quedar un amic, doncs quedar com a molt en un amic màxim, fer una cervesa ràpida i ja està, i poca cosa més, perquè considero que també tant els comerços com els bars també han de viure d'aquesta situació força complicada i crec que entre tots hauríem de fer una mica de pinya, no?, per intentar sortir d'aquesta situació tan complicada. Per això és com anar a dir, anar a comprar directament, fer la compra directa en aquell comerç que volem anar, o fer, per exemple, anar a prendre una cervesa només amb una persona, si pot ser només una persona, i fer una cervesa ràpida, i doncs així també col·laborem en l'economia una mica local. S'ha de també col·laborar una mica en l'economia local, en el negoci, l'establiment, el comerç de proximitat. I d'altra banda també, el que he detectat jo en aquesta segona onada, és que la primera la gent diràs que la moral la teníem alta, on sortirem i això ho tirarem endavant. Ha vingut aquesta segona onada i el que he vist que la gent no recuperem el que és la part anímica. Ja no parlem dels que tenen la desgràcia d'agafar el coronavirus, sinó de la gent normal, els que estem sants, els que estem bé, i toquem fusta, no?, que continuem així, que diràs que la moral mos ha caigut, no acabem d'aixecar. Detecteu també, vosaltres, això, Laura, de que la gent diràs que està més... La primera onada vam... que on sortirem, tal, i ara estem tots una mica, puf, desmaduixats. Sí, perquè, Jordi, la gent estem cansats. És a dir, la primera onada ens ha pillat que no sabíem a lo que anàvem, no sabíem què és el que ens anàvem a trobar i jo crec que, com jo, molta gent vam pensar, bueno, arribarà l'estiu, la calor s'emportarà el virus, o volíem creure que era així, i jo crec que això pues, se quedarà ahí. Però estem veient que no, que més enllà de que el virus hagi mort, sembla que s'ha revitalitzat. Sí, tenim bones notícies al voltant de les vacunes, que aquesta setmana potser ens fan ficar una mica més contents i cap, però jo crec que el que és l'agotament de veure que no pots fer, els espanyols som mediterranis, ens agrada estar al carrer, ens agrada abraçar-nos, ens agrada la festa, jo crec que a la majoria, i venim d'un estiu on això, la majoria de gent que hem complit amb tot el que marca les directrius sanitàries i higièniques, ho hem fet, ho hem respectat, i a lo millor pues, les persones necessitem una mica d'aquesta alegria que no hem tingut. Si a això li sumes que l'alegria econòmica i monetària no és la més idònia, a totes les famílies estan passant mals moments, perquè jo crec que bueno, tots ens hem vist afectats a totes les famílies per ERTEs, i si no per ERTEs, per una disminució a lo millor de les hores de treball, una sobrecàrrega també emocional, la gent que hem teletreballat. Vull dir que hi ha moltes circumstàncies que fa que al final anímicament la persona és normal que ho vegéssim una mica tot més negatiu. No sé, jo crec que afronto l'hivern en una mica més de negativitat, i sí que és veritat que en molta més por, i jo mateixa he intensificat encara més la neteja. És a dir, no hi ha persona que no reba, que no li desinfecte el boli amb l'esprai, que no li... És a dir, que jo crec que tinc més temor que abans, però és perquè crec que ja venim d'una situació una mica, ja som molts mesos. Tenim que pensar que des del 11-12 de març estem pràcticament vivint una situació que no havíem viscut en la vida la majoria de la gent. Pues bueno, acabem ja el programa d'avui en els consells de sempre. Neteja, mascareta, distància social i sortir l'imprescindible. Si mos cuidem nosaltres, cuidem a la resta. Laura, moltes gràcies, fins dijous que ve. Fins dijous que ve, cuideu-vos molt. Pau, gràcies també, fins dijous que ve. Fins dijous que ve. I a tots vostès també, moltes gràcies per la seva atenció, i ens tornem a veure, a la nostra gent, el pròxim dijous.